Benvinguts, benvingudes al curs Dominar l'Ortografia i a la seva lliçó número 7. Mireu, en aquesta lliçó nosaltres us volem explicar com podem transmetre a l'alumnat el concepte de memòria visual. És important que els nens i les nenes sàpiguen que quan parlem de memòria visual ens estem referint, bàsicament, a la capacitat que tenim les persones de portar a la nostra ment una imatge, un record que hem vist prèviament. Portar a la nostra ment un record que hem vist prèviament és diferent a portar a la nostra ment una imatge que mai no hem vist. Per exemple, si vostès porten a la seva ment la imatge de la seva habitació, de la cambra on dormen, estaran aplicant la memòria visual. En canvi, si tanquen els ulls i s'imaginen com quedaria jo vestit de Papa Noel, estaran, òbviament, fent una imatge creativa. Ho dic perquè nosaltres tenim dos tipus d'imatge, les imatges creatives i les imatges recordades. Només les imatges recordades, és a dir, la memòria visual pura i no la creativitat visual, és la que s'ha d'aplicar a l'ortografia. Per això, al nostre alumnat els direm: mireu, m'agradaria per un moment que penséssiu en la vostra habitació, que penseu com és la finestra, com és el llit, de quin color és la paret, de quin color és el terra, si teniu quadres, si teniu pòsters, si teniu un armari, com és. I a mesura que ells van pensant, aixequen el braç i diuen: jo ja tinc la imatge de la meva habitació, ja l'estic recordant. I en aquell moment els diem: això que acabes de fer és fer servir la memòria visual, perquè hi ha una realitat que has vist prèviament, que ara has portat a la teva ment, i aquesta és la feina que hauràs de fer en l'ortografia. A l'ortografia tu hauràs de fer recordar, recuperar imatges que has vist prèviament a l'actualitat. I en aquest punt a mi m'agradaria ampliar un aspecte que jo crec que pot ser molt útil perquè enriquim la nostra capacitat pedagògica a les aules. És fer-nos adonar que nosaltres, dintre de la nostra ment, fem servir memòries diferents. Fem servir la memòria visual, l'auditiva i la cinestèsica, com ja havíem mencionat en una de les lliçons prèvies. I que la nostra feina, que també ho havíem dit en una de les lliçons prèvies, era que cada alumne es focalitzi en la memòria que necessita per poder després recuperar aquella informació de forma correcta. És a dir, si jo em focalitzo en la memòria visual, podré recuperar una paraula. Si jo em focalitzo en la memòria cinestèsica o física, podré recuperar uns passos de ball o un moviment gimnàstic. Molt bé, arribats aquí, a mi m'agrada fer-vos adonar o reflexionar sobre el fet que amb el nostre procés mental, davant de qualsevol repte intel·lectual, davant de qualsevol repte escolar, sempre fem uns processos mentals determinats. I aquests processos mentals poden ser equivocats si nosaltres no els explicitem al nostre alumnat. Per exemple, quan jo llegeixo un problema de matemàtiques i decideixo que és un problema de sumes, de resta, de multiplicació, de divisió, d'una operació o més d'una operació, ho decideixo després d'haver fet un procés mental. La meva pregunta és: podem explicitar aquest procés mental al nostre alumnat? Els podem dir què és el que jo estic fent dintre del meu cap per ensenyar-los? Els podem entrenar amb aquest procés mental? Si ho féssim, qualsevol problema matemàtic que trobessin davant, sabrien el que han de fer dintre del seu cap i el resoldrien. Però això també passaria exactament igual, per exemple, davant de les redaccions. Davant d'una redacció, jo dintre del meu cap faig un procés mental on em plantejo de quina història he d'explicar, quins personatges, quin serà el inici, quin serà el nus, quin serà el desenllaç, i començo a organitzar coses abans d'agafar el llapis. Si jo puc explicitar aquest procés mental al meu alumnat serà capaç de fer-lo sense esforç i el seu resultat serà molt més bo que el que ha obtingut fins ara. O en tot cas, el resultat de les persones que tenen dificultats serà equiparable
a les persones que no tenen dificultat. El que estic dient és que davant de qualsevol repte intel·lectual hi ha un procés mental i el que és fonamental és que nosaltres siguem capaços d'explicitar aquest procés mental i ensenyar-lo al nostre alumnat. Dir-los, heu de tancar els ulls i continuar veient una imatge, per exemple. Si jo estic ensenyant les mapes de comarques de Catalunya i vull que els nens i les nenes l'aprenguin amb les seves capitals, els seus rius, les serralades principals, els hauré de dir, mireu, heu de mirar el mapa i després de mirar-lo davant vostre heu de tancar els ulls i amb els ulls tancats l'heu de seguir veient davant vostre. I heu de tornar després a obrir els ulls i mirar i comprovar que la imatge que teníeu i la imatge del mapa és la mateixa. I tornar a tancar els ulls i anar indicant on estan les ciutats que vosaltres coneixeu i on són els rius. D'alguna forma els estàs dient, el procés mental adequat és un procés mental visual, recordat, basat en la memòria visual. Però si jo t'ho explicito, si ho explicitem als alumnes, el procés és molt més ràpid. Mireu, nosaltres estàvem ara a la lliçó número 7 del curs Dominar l'ortografia. I en aquest punt l'única cosa que em semblava rellevant era dir-vos que hi ha un moment, el pas número 4, que els hem de dir al nostre alumnat, que és la memòria visual. Però un cop que això s'ha fet, ja es pot continuar endavant. Tanmateix espero que aquesta ampliació que us he fet i algunes notes que descriuen això i que ho amplien, que trobareu amb el PDF, us serà extraordinàriament útil, no només per l'ortografia, sinó per moltes altres coses. I també us convido a visitar la pàgina web de Boira Editorial, que la teniu aquí sobre impresa, boiraeditorial.com. Us convido a visitar-la de tant en tant perquè de tant en tant van sortint materials que parlen de processos mentals i ensenyen com ajudar els infants, a la canalla, als nois, a les noies, als joves, a les joves, als adolescents, a les adolescents, a fer aquests processos mentals que porten a dominar els problemes, a dominar les redaccions, a dominar la comprensió lectora, etc, etc, etc. Així que sereu benvinguts amb altres cursos que anirem penjant i que també seran oberts com aquest. I en aquest moment ja us convido a veure el PDF. Gràcies per la vostra atenció en aquesta lliçó número 7 i us espero a la lliçó número 8.